el principal repte del curs 2011-2012 és gestionar les retallades, diríem. O sigui, gestionar no només les retallades, sinó els endarreriments en cobrar, contractes programes, etc. Jo crec que ens en vam sortir força bé, perquè ho vam intentar fer diferent, també. O sigui, però això ha provocat molta feina que ningú ha vist, diríem, no? En l'àrea de gestió i en l'àrea de persones, no? Nosaltres haguéssim pogut fer, vam rebre l'ordre de retallar un 5%, o haguéssim pogut fer lineal, això hagués sigut un clic en l'ordinador, però com que som diferents i tenim una concepció diferent de les coses, vam negociar que ens deixessin retallar el 5% de la massa salarial, i ho vam aconseguir. Vol dir que la gent no ha cobrat menys i que hem intentat rebaixar aquest 5% de la massa salarial i fent eficient la institució. Les retallades són sempre negatives, però les retallades són encara més negatives si volem fer el mateix amb menys diners, perquè ho farem pitjor, però si ens plantegem les retallades com una eina de transformació d'alguna cosa per millorar l'eficiència, etc., jo crec que això és positiu. Això és el que ens vam plantejar, però sobretot per al curs passat, i hem guanyat amb eficiència millorant la qualitat de servei. I per això hi ha hagut un pla de director de servei i, relacionat amb aquest, millorar la qualitat d'atenció a l'estudiant, que ha posat en marxa coses interessants com, per exemple, preguntes i respostes, que has seguit per 12.000 persones amb un miler de preguntes, que és un espai tipus Quora, que són els mateixos estudiants que pregunten i els mateixos que responen, qualifiquen la qualitat de la resposta, i això ens ha ajudat a que un dels problemes que teníem degut al gran quantitat d'estudiants que teníem, que era el tema de les cues llargues per les respostes, s'autogestionessin ells mateixos i se les solucionessin ells mateixos. L'Institut Internacional de Postgrau és una àrea que vam crear, hi havia el postgrau, però li vam donar molta més importància perquè és allà on teníem el gruix d'estudiants estrangers i volíem que fos una eina d'internacionalització important, que ho ha estat i ha funcionat molt bé. I dintre de l'Institut Internacional de Postgrau vull citar l'Escola de Cooperació, és del Campus per la Pau, respon a la responsabilitat social de la UOC que l'ha de tenir. L'Escola de Cooperació té 3.000 i molts estudiants i té quasi 200 docents i fan coses a mida, a part de fer un màster sobre conflictologia, etc., fan coses a mida per grans ONGs, i vull citar dues altres coses també que també hem fet aquest any i que estan consolidades i que segurament creixeran moltíssim en els propers anys. Un és el concurs d'idees, el Challenge, l'UOC en Plac. En un moment molt dramàtic de la crisi, doncs vam llançar un concurs d'idees per demostrar que el nostre gran recurs natural a Catalunya són les persones que tenen idees i molt bones idees. I una altra cosa que també hem de consolidar en el futur és el tema de capacitat de resposta que tenim ràpida. En el moment també que va esclatar la crisi, el Servei d'Ocupació de Catalunya ens va demanar posar cursos a disposició dels aturats per poder-se reciclar i per poder millorar el seu currículum, i vam posar tota una sèrie de assignatures de l'Ateneu a disposició i vam formar 40.000 persones a l'atur. Una cosa que hem fet, que és l'adaptació a l'Espai Europeu d'Educació Superior, que el nostre model d'aprenentatge era un model que no xoca amb l'Espai Europeu d'Educació Superior, al contrari, que va en la línia de l'Espai Europeu d'Educació Superior, que no és el cas de les metodologies d'aprenentatge d'altres universitats. Però bueno, ho hem fet amb èxit, i els nostres professors durant aquests darrers anys han seguit els nostres estudiants en les llicenciatures. O sigui, han fet doble feina: atendre els estudiants que acabaven la llicenciatura i atendre els estudiants que començaven els graus. Per tant, jo estic molt contenta i els hi vull agrair la feina que han fet amb aquesta qüestió, perquè l'han feta bé i amb entusiasme. Els objectius per aquest curs són uns objectius que s'acaben al desembre, o sigui, són objectius per 4 mesos. Nosaltres no podem comprometre amb objectius per tot l'any amb un equip que vindrà nou, no? Els nostres objectius era consolidar tot el que havíem fet. O sigui, acabar al màxim tot el que volíem acabar. No deixar projectes nous per un nou equip que no, bueno, que potser veu les coses d'una altra manera. Consolidar el tema tecnològic amb un nou portal que funciona bé, etc., i una sèrie d'eines, doncs, que ajuden al nostre treball, consolidar tot el tema de la carrera de professorat, consolidar les reclassificacions, aplicar el conveni, consolidar l'Institut Internacional de Postgrau.